La idea està en poder explicar o donar una mica d'idea d'aquestes TIC, de com implantar les TIC a l'empresa per poder-ne treure una productivitat real. Avui en dia hi ha 1.000 dispositius que ens poden ajudar molt, aplicacions en treure productivitat a l'empresa, estan molt més enfocats als clients, però hem de saber com implantar correctament aquestes eines en l'empresa per treure'n un bon rendiment. Costa molt estar al dia. Llavors, és molt important que cada cop més que empreses externes puguin assessorar bé a l'empresa per adaptar totes aquestes eines que avui estan en el mercat, doncs poder adaptar a les necessitats d'aquella empresa en concret, que totes són diferents. Més enfocat a el que són els mòbils, el que coneixem com a mòbils per trucar, sí que hi ha una tendència bastant clara en el mercat de fer uns dispositius tipus iPhone, tipus Android, que el que busquen és compaginar molt les aplicacions d'empresa amb les aplicacions d'ús personal. Llavors, la gran venda i el gran creixement que hi ha hagut d'aquests dispositius normalment ha sigut per aquestes coses que són més evidents d'ús domèstic, tema de vídeos, navegació per internet i així, però gràcies a això també ha fet que es desenvolupés molt aquests dispositius per poder-ho aplicar a l'empresa. Però bé, no tot s'acaba en els mòbils. Avui cada cop més està de moda el concepte de cloud computing, que són una sèrie de serveis que tu pots obtenir en la web i que empreses molt petites i mitjanes, que és una mica el que intentem veure avui, puguin accedir a uns serveis que abans estaven limitats simplement a grans empreses per la inversió. Home, cada cop més, i més en moments de crisi, com diguem, el cloud computing és molt important en aquest sentit perquè no requereix cap tipus d'inversió gran a l'empresa. És a dir, tu pots adaptar perfectament a una empresa molt petita uns conceptes com era abans un servidor de correu que et s'inclou petita empresa amb 2 o 3 treballadors, li pot ser rentable tenir aquest tipus de serveis en el núvol, com pugui ser una centraleta virtual, que ells sense necessitat d'estar en l'empresa puguin rebre trucades o puguin transferir-se trucades. Llavors això reverteix molt en estalvi de costos a l'empresa i sobretot, i el més important en moments de crisi, és enfocar molt més el teu temps al client i no a feines administratives o coses que t'arresten temps, perquè avui el temps és el més important de cara a reduir costos a una empresa.